Hola, precioses i preciosos. Tornem a ser aquí amb el cor obert, on us oferim la possibilitat d'apropar-vos al món del creixement personal i l'espiritualitat. Soc la Isabel Morus Garcia i avui parlarem amb la Carme Tusset Padró sobre constel·lacions familiars. Hola, Carme, i benvinguda. Hola, moltíssimes gràcies, Isabel, per convidar-me. Un plaer. Del teu extens currículum, destaco que estàs llicenciada en Psicologia Sistèmica per la Universitat Multicultural Codec de Mèxic i també formada en diferents àrees com a terapeuta en constel·lacions familiars i en la Hellinger Science directament amb en Ben Hellinger. A teràpia Gestalt i pedagogia sistèmica a l'Institut Gestalt. A més, t'has format amb l'Stefan Hausner en l'especialitat de salut sistèmica. Sí. I fa 32 anys que treballes com a terapeuta. Sí. Déu-n'hi-do, són anys Sí. així, de bagatge. Per això, al llarg d'aquests anys, m'ha donat temps de fer bastantes coses en el nivell del creixement personal. Doncs comencem amb una pregunta personal. Vas ser adoptada Sí. i dius que això et va generar la necessitat d'entrar en el món del creixement personal. Sí. En realitat, totes les persones adoptades ens queda com la necessitat de buscar els nostres orígens. I en aquesta búsqueda d'orígens, quan, per exemple, en el meu cas no és possible, perquè no hi ha cap mena d'informació, o sigui, tots els papers posa d'origen desconegut i les persones que se'n van encarregar de l'adopció li van dir a la meva mare que farien desaparèixer el nom de la meva mare biològica, jo el que vaig fer és aquesta necessitat de búsqueda d'orígens la vaig passar-la una mica més espiritual, una mica més al creixement personal i va ser quan vaig iniciar doncs, el meu camí de búsqueda en tot el que és trobar-me a mi mateixa. I quan vas sentir aquesta crida? Ui, de molt joveneta. Jo diria que va començar a l'adolescència, igual, 14, 15 anys, amb la necessitat de començar a saber qui eren els meus pares, començar a investigar per aquí, investigar amb molt de compte, perquè en realitat els meus pares adoptius era un tema que portaven bastant malament i jo no volia fer-los mal, llavors va ser una investigació com molt suau, però ja vaig veure que en els papers era com complicat. I a partir d'aquí vaig començar doncs, amb una búsqueda primer com més espiritual i després més tirada cap al creixement personal. Com ens expliques aquesta diferència perquè t'entenguin els oients? Bueno, doncs jo, per exemple, al començament vaig estar com 9 anys molt ficada en temes de xamanisme. Realment era una búsqueda més espiritual. Bueno, també és cert que vaig començar per l'Església Catòlica, Vaig estar allà i allà no vaig trobar el que buscava i llavors em vaig ficar-me en tot el que és el xamanisme durant 9 anys. Va ser una experiència molt al·lucinant, vaig aprendre a connectar doncs, amb altres dimensions, a aprendre a connectar amb la natura. Bueno, una altra relació amb el que és la vida en si. Fins que vaig anar a Equador i allà vaig estar a la selva com a aprenent d'un xaman, don Sabino, i allà vaig descobrir que no era el meu camí, perquè ell doncs, em deia que en els planos astrals havia de construir tota una flota de vaixells de guerra per quan altres xamans m'ataquessin poder-me defensar. I jo tenia clar que l'únic que volia era ser lo suficientment transparent perquè si m'atacaven passés a través de mi i no em fes res, però que jo no volia entrar en lluites de poder. I allà es va com acabar el meu camí dintre de lo que diríem el xamanisme purament estricte, però sí que és cert que del xamanisme doncs jo quan vaig a la natura demano permís per entrar, contacto amb els arbres, contacto amb tot el que hi ha a la natura. O sigui, m'ha quedat un respecte molt profund cap a la natura i cap a tot en la vida. Quin gust sentir-te. També t'has format en nombroses i variades formacions com Flors de Bach,
kinesiologia, quiromassatge, control mental, equilibri de xacres, reflexoteràpia, teràpia amb cristalls, numerologia i mestria de Reiki. Això és molta cosa. Sí, ja dic, porto molts anys en aquest camí i primer de tot doncs, vaig fer el Reiki, vaig fer les flors de Bach, fins que vaig anar coneixent doncs, altres tècniques més de creixement personal. Què faig ara? Pues, la meva base són les constel·lacions familiars i aplico tota la resta també, no? O sigui, si se li ha de posar-se-li la mà a algú li poso, a vegades utilitzo cristalls per treballar, utilitzo també música, tot allò que anem incorporant en nosaltres va sortint, en fem el que fem. Ens expliques quines característiques tenen les constel·lacions familiars per a aquests oients que no han sentit mai abans a parlar? Sí, les constel·lacions familiars realment és una cosa que és complicada d'explicar. Jo sempre els dic, si vols, vés-hi i viu-les. Però si hem d'explicar-les, podríem dir que es fa no com una representació, perquè no és que li diguem a cada un el que ha de fer, però sí que fem com una imatge de quin és el problema. Normalment, en una constel·lació familiar ens ve una persona, ens explica què és el que vol treballar. En una constel·lació familiar podem treballar de tot, des de problemes econòmics, problemes de relacions, problemes amb la família, problemes de salut, entendre què ens està vinculant amb alguna cosa que no volem a la nostra vida. Podem treballar absolutament tot amb les constel·lacions familiars. I el que ens donen les constel·lacions és una radiografia de quina és la part inconscient que ens manté vinculats en aquell problema que no volem. Perquè normalment tots intentem primer tot solucionar els problemes, però hi ha tota una part inconscient que normalment no es veu, que és la que ens manté vinculats en el problema. Llavors, en les constel·lacions familiars, el gran do d'això és poder veure això que ens manté en el problema. Primera cosa, perquè en la mateixa constel·lació a vegades podem veure quina és la millor solució. I si no, tenint més informació del problema, també nosaltres podem actuar de diferent manera. Les constel·lacions familiars les va crear l'Esbert Hellinger. En realitat, ben bé no les va crear-les, però sí que és la persona que realment va ser el pare d'elles perquè les va fer-les conegudes. Va fer la metodologia, no?, d'alguna manera? Sí, sí. I va desenvolupar el que ell va anomenar els ordres de l'amor, que a vegades li diuen els ordres de la vida perquè no tingui una vessant tan romàntica, que certament no en té res de romàntic els ordres de l'amor, perquè podríem dir que són les lleis que regeixen els sistemes humans. Són unes lleis que no importa si hi creus o no hi creus, perquè hi creiem o no hi creiem actuen igual, no? A vegades quan treballem en constel·lacions em diuen però és que no hi crec, és que no importa si hi creus, no és una qüestió de creença. Actuen igual, no? El primer dels ordres de l'amor és la nostra necessitat inconscient de pertinença. Tots necessitem sentir que pertanyem al nostre sistema. El primer sistema en el que estem és el nostre sistema d'origen, que és el més important, en el que naixem i en el que passem tota la nostra infància i estem tota la nostra vida. Després pertanyem a altres sistemes com la llar d'infants, l'escola, el grup d'amics, la feina i també les famílies que nosaltres anem creant. Però el que més ens marca és el nostre sistema d'origen. I com tal de sentir que nosaltres pertanyem a aquest sistema d'origen, estem disposats a qualsevol cosa. Estem disposats a emmalaltir, estem disposats a tenir problemes econòmics, a tenir problemes de parella, a qualsevol cosa que el sistema necessiti. El sistema el que necessita és que tothom estigui reconegut.
hagi fet el que hagi fet, hagi succeït el que hagi succeït, tothom que pertany ha de tenir un lloc. Però a vegades s'exclouen persones, doncs s'exclouen persones, la majoria de cops per dolor o per judici. Per judici quan algú transgredeix les normes d'allò que està permès en el sistema. I no es tracta de lo que és bo i de lo que és dolent, perquè el que està permès en un sistema, en un altre pot no estar-ho. Per exemple, en un sistema algú que roba pot ser exclòs, però en un altre sistema on tota la família roba, algú que deixa de robar pot ser exclòs. O sigui que no és tant una qüestió moral, sinó és una qüestió de les normes del sistema. I també és cert que els sistemes al llarg dels anys doncs van evolucionant i van canviant, no? Sempre dic, en un sistema que, per exemple, tots es dediquen a la justícia, hi ha advocats, fiscals, jutges, si surt un músic, igual pot tenir problemes per ser acceptat. Però és que en una família de músics, si surt algú que vol ser jutge, igual pot tenir problemes per ser acceptat. Llavors, a vegades ens limitem per sentir que el sistema no ens exclourà. Clar, això està renyat amb el que hem vingut a fer aquí, no? Quin és el nostre propòsit de vida, no? Clar. Sí. I és curiós, no?, que vas a parar a un sistema determinat i alhora tu tens el teu propi propòsit i això genera tot un joc còsmic, no? Sí, realment genera un joc interessant. Jo crec que el nostre sistema té a veure també amb el nostre propòsit, no? Molts cops ens queixem del que han fet, molts cops, quasi bé tothom es queixa del com han actuat els pares, què han fet, com ens han educat, si ens han abraçat, si no ens han abraçat, si estaven disponibles, si treballaven molt, si ens agobiaven massa perquè estaven a sobre. Hi ha totes les varietats de queixa. Però en realitat allò que succeeix a la nostra infància és el que ens permet fer el nostre camí de vida, és el que ens permet desenvolupar aquelles actituds, aquell caràcter que després necessitem per tirar endavant la nostra vida. Encara que és cert que hi ha nens que viuen coses molt difícils durant la seva infància, no? Jo l'altre dia parlava amb unes persones i em deia, clar, jo vaig escollir-me una vida on el primer dia ja vaig ser separada de la meva mare, amb la qual des del primer dia jo ja vaig tenir trauma. O sigui, que a vegades és cert, escollim circumstàncies complicades, no?, per aquesta vida, i a la vegada el fet de ser adoptada m'ha portat on estic ara, perquè la búsqueda de la meva família es va tornar una búsqueda més espiritual i jo vaig trobar internament la meva família amb les constel·lacions. No l'externa, que no hi ha possibilitat, però sí que vaig poder tenir pau amb aquesta família, a dintre meu. Precisament comentes que les constel·lacions van ser un abans i un després a la teva vida. Sí. Ens ho expliques, això? Jo havia fet moltes coses precisament per això, no?, en què ja vaig néixer amb trauma. Llavors, al llarg de la meva vida havia anat buscant solucions, havia fet tot tipus de teràpies, per això també em vaig formar amb tantes coses, no?, buscant solucions per mi. I quan van arribar les constel·lacions familiars a la meva vida, que va ser amor a primera vista, jo me'n recordo que vaig veure la primera constel·lació familiar amb un curs que es deia El cuidado del alma infantil, de Cristóbal Gutiérrez, i vaig veure la constel·lació, ell no va dir què era, i quan va acabar li vaig dir, què és això i on s'aprèn? O sigui que va ser immediat. Enamorament. Sí. I jo crec que van agafar tot el que jo havia fet durant aquells anys i van fer com fer encaixar el puzzle. I em van donar el lloc, no? Si jo ara tingués una vareta màgica i pogués canviar el meu passat
i pogués quedar-me amb els meus pares biològics, que és com la fantasia que tenen la majoria de persones adoptades, no ho faria. Perquè tot el que he viscut m'ha portat on estic ara. Encara que hi ha hagut moments molt complicats, però també m'han portat on estic ara. Entenc. Sí, i parlàvem, no?, del primer ordre, de la necessitat de pertinença. Per què estem tan disposats? És com tal de pertànyer. I si, per exemple, totes les dones de la meva família tenen dificultats de parella, jo per sentir que sóc igual que elles, encara que vulgui tenir una bona parella, fàcilment tindré dificultats de parella. Si tota la meva família té un sostre a nivell econòmic i mai acaba de tenir èxit o té deutes, jo per molt que vulgui tenir una bona economia i que vulgui tenir èxit, fàcilment em limitaré a nivell inconscient. I quan lluita, el nivell conscient i el nivell inconscient, quasi bé sempre guanya l'inconscient. Per tant, amb el que fem amb les constel·lacions és treure a la llum aquests patrons inconscients, és passar aquests patrons inconscients al conscient perquè puguem generar-hi un canvi. Perquè si ho mirem bé, tots els pares què volem pels nostres fills? Que repeteixin els nostres errors. Al contrari, el que volem és que la vida els hi vagi bé. I en canvi, com a fills, què fem? Repetim els errors dels nostres pares i del nostre sistema familiar. Sí, aquí el concepte evolució, no?, pren com un caire específic. No? Des del 2009 al 2018 fas formació amb en Bert Hellinger. Sí. Com vas arribar a ell? Jo vaig començar a fer formació, em van oferir entrada professora, espai lúdic, amb una formació, i hi havia un altre professor en aquell moment, i jo vaig entrar com a segona. Llavors ell va anar a un entrenament d'Albert Hellinger i em va dir si volia anar-hi a Alemanya. I vaig dir, doncs per què no? I vaig anar a aquell primer entrenament, i em va encantar. Teníem traducció al castellà, anàvem tots amb auriculars com tu, amb la traducció, i a partir d'allà ja hi vaig anar-hi un o dos cops a l'any, cada cop que ho feien amb traducció al castellà, a Alemanya. Després també vaig anar a entrenaments a Mèxic, i de fet tinc el gran honor, perquè jo crec que haver-se format amb ell, que a més ara ja no està, no?, que va morir el 19, és un luxe poder-se formar amb el creador d'un mètode, no?, d'una teràpia. I jo em vaig comprometre a seguir-me formant amb ell fins que ell se n'anés, i així ho vaig fer-ho. I jo crec que, va ser un luxe. També va ser un luxe perquè les constel·lacions al llarg dels anys han evolucionat molt, han canviat moltíssim. No té res de veure com van començar, que quan vam començar posàvem els representants, no els deixàvem moure, no els deixàvem parlar. Nosaltres decidíem on havia d'anar cada un i els movíem. A les últim tipus de constel·lacions que van a desenvolupar en Bert, on el facilitador quasi bé no intervé. La constel·lació quasi bé es dona totalment sola. Llavors, també això fa que els facilitadors de constel·lacions a vegades treballem molt diferents els uns dels altres, perquè depèn en quina època s'han format i si després s'han actualitzat o no amb tot el que Albert va anar desenvolupant. Sí, recordo una cosa que he llegit d'ell, era que les constel·lacions s'haurien de demanar, diguem, quan hi ha alguna història de vida o mort. Havia llegit que deia, no? I ara parlem de que es pot constel·lar pràcticament tot. Sí, clar. Passa que
quan hi ha històries de vida o mort, realment una constel·lació ens pot donar molta informació i ens pot ajudar molt. Jo he tingut l'honor de poder acompanyar a bastantes persones en procés terminal directament i també amb constel·lacions, no? I poder veure com aquestes persones amb una constel·lació van com resolent allò que no els permet acabar-se'n d'anar per poder traspassar i poder-se despedir doncs, de sers que igual ja no estan. O sigui, fer tot un procés amb una constel·lació preciós. Llavors, quan més gran és el problema, també més ens pot ajudar la constel·lació. Però per petites coses també ens és molt útil, que és el que habitualment, per sort, tenim amb el dia a dia. Vas participar en entrenaments també amb Bert Hellinger a Sevilla, Barcelona i Àvila. Sí. Això van ser els últims anys? No, a Barcelona va venir bastant abans. O sigui, ell va començar a treballar a Barcelona, no sabria dir-te exactament l'any, però va estar venint a Barcelona bastant. Després hi va haver-hi un peron molt gran, en el qual no va venir a tot Espanya, i llavors després, a Sevilla encara era en el primer període, i després hi van haver-hi els 2 entrenaments d'Àvila, que sí que ja van ser en els últims temps, que jo crec que va ser un regal per tota la gent d'aquí, perquè molta gent no feia l'esforç d'anar a Alemanya. En canvi, anar a Àvila hi van haver-hi moltíssimes persones que es dediquen a les constel·lacions que van poder tenir l'oportunitat de veure'l. I crec que això va ser un regalàs. I aquests entrenaments en què consistien, no? Perquè entrenaments sona com molt, molt olímpic, no? Com molt físic, no? Ai, els entrenaments. Ell era creatiu i espontani i arribava i cada vegada mai sabies què faria. Encara que posessin un títol, després feia el que sorgia en aquell moment. Normalment es feien constel·lacions i va tenir èpoques, va tenir anys en què explicava una mica més, va tenir després uns altres anys en què no explicava quasi bé res, anaves allà i anaves veient i anaves agafant el que podia. Va tenir com èpoques diferents amb això. Sobretot es feien constel·lacions. Entenc que era un ensenyament molt pràctic, per això entrenament, no? Totalment. Sí que és cert que a vegades ell agafava un tema i començava a investigar i a parlar sobre aquell tema que havia investigat. Per Hellinger era realment una persona superinquieta. Llavors, qualsevol tema que a ell se li posava, investigava i no tan sols investigava ell, sinó que contactava amb les persones que hi entenien d'aquell tema. Així va ser com va contactar amb Frank... ara no em surt el nom. Amb tot el tema dels camps metamòrfics. Vale? Ell buscava, investigava i anava com evolucionant el tema. Per exemple, quan es va començar-se a interessar en tot el tema del xamanisme, va anar a Mèxic, va lograr que contactessin amb Don Juan de Carlos Castaneda, va parlar amb ell, va estar fent la seva investigació, fins i tot el Don Juan va venir un any a Alemanya, a l'entrenament. O sigui que quan s'hi posava a investigar, investigava a fons. Per això també ha sigut tot el canvi de les constel·lacions, perquè les comprensions que havia tingut al començament van anar evolucionant i van anar canviant al llarg del temps. I ell no tenia cap mena de mania ni de reparo en dir em vaig equivocar i això es fa diferent. I al començament, per exemple, les persones que havien fet un gran mal al sistema se les excloïa del sistema i va veure que això no solucionava. I llavors va dir, si les incloiem, igual sí que al començament el sistema es commociona,
però a la llarga aporta pau. Llavors, ell anava investigant i era molt divertit perquè quan li deies això que has fet aquesta constel·lació ho podríem aplicar, sempre et deia no, això és per aquesta. I mai generalitzava, amb la qual a vegades era com una miqueta difícil el poder aplicar, però és que realment les constel·lacions són fenomenològiques. I sí que a vegades podem intuir per on va un problema, però fins que l'obrim i ho veiem, no podem saber-ho realment. Clar, demana una gran sensibilitat com a facilitador i estar totalment despert o intentar estar el més despert possible a l'experiència del moment. No? Sí. Per mi, quan estic fent de facilitadora, és un moment de meditació. És estar obert a tot, és una meditació activa, està obert a tot el que va succeint en cada moment. Sí. Fas algun tipus de meditació habitualment? O sigui, fas pràctiques meditatives? Sí, normalment quasi bé tots els dematins. No segueixo cap línia concreta, però sí, és molt important, sobretot si ens volem dedicar a aquestes coses, tenir la nostra ment controlada, perquè si no suren els pitjors moments. Totalment d'acord, no? La importància del centrament com a essència per donar servei als altres. Clar. Jo he observat com a aprenent de constel·lacions familiars que estic fent la teva formació, que sembla que el mateix constel·lador atrau un tipus de problemàtiques, no? Sí. És curiós, això. L'univers no és casual. Llavors, normalment, i jo crec que no només amb les constel·lacions, amb les teràpies també succeeix això. Quan tu tens algun tema que estàs treballant, com que venen clients amb aquell tema que tu estàs treballant, no? I també és cert que, per exemple, jo me'n recordo al començament em venien constel·lacions com molt senzilletes de resoldre i ara a vegades em venen uns temes que dius, el que em tranquil·litza és per la gent que us formeu, no? Perquè el món es regula i al començament ens ve allò que podem atendre, no? I després ja se'ns va complicant una miqueta més amb els anys. Però sí, l'univers et va mostrant tot allò que tu també vas treballant. Jo me'n recordo un dia que feia les constel·lacions amb un company, amb l'Albert Valls, que és el tutor de la formació, i estàvem constel·lant els dos a la vegada. Primera constel·lació, problemes de parella. Segona constel·lació, problemes de parella. Tercera constel·lació, problemes de parella. I me'l miro i li dic, els tinc jo i no me n'he adonat o els tens tu? I em diu, soc jo. Ok, ja està. Ja està, me n'oblido. Però si no era, val més que comenci a revisar perquè algú m'està dient. Sí, és que he observat, no? Que es mou doncs, un tipus d'energia. I no tan sols amb el facilitador, també amb el grup. Sí. Jo que a vegades faig tallers amb diferents persones matí i tarda, són dos grups diferents. Les constel·lacions que surten amb un grup no tenen res a veure amb les constel·lacions que surten amb l'altre. Igual un grup se centra i tothom amb la mare, i anem l'altre i tothom està amb abusos. O sigui que també depèn de l'energia i de les coses que el grup tingui obertes. Llavors, parlem intrínsecament de la constel·lació, no? Una cosa que he llegit, no? És parlar sobre el camp, no? Sobre el camp. Podem parlar una miqueta d'això? Què és el camp? El camp és una manera de dir tot el que seria... Una altra manera de dir-li, igual podríem dir-li inconscient col·lectiu, que és algo que és com més conegut, no? En constel·lacions parlem del camp, però en realitat són camps d'informació. Tots tenim amb nosaltres tota la informació de tot el que hem viscut, de tot el que han viscut les persones del nostre sistema familiar, i en realitat tenim tota la informació de tot. I aquesta informació
En les constel·lacions el que fem és accedir-hi, no? Que a vegades m'han dit, però treballem amb esperits. No, a les constel·lacions no treballem amb esperits, treballem amb informació. I els seres humans tenim la capacitat innata, que no cal fer una constel·lació per tindre aquesta capacitat. Tenim aquesta capacitat innata de poder veure la informació que no és física. Si tenim la capacitat d'accedir a tota aquesta informació. Les constel·lacions simplement són una eina que ens ajuden a accedir-hi. I això és el que seria el camp. O sigui, el camp on hi ha tota aquesta informació de cada cosa que podem o que volem treballar. Perquè a vegades a les constel·lacions surt, és que la meva besàvia, doncs, es veu que va tenir un problema i tal, i la persona no ho sap, i després va i parla amb l'àvia o parla amb la mare i li pot corroborar allò. Perquè aquella informació ja està amb ella. Això que parles de la informació, també he vist que hi ha persones que arriben i clar, el facilitador fa preguntes per situar el conflicte i per tal d'ajudar, i he vist un canvi entre l'inici i el que passa a mesura que es va desplegant la informació. De manera que a vegades sembla fins i tot que menteixi el client. Clar, jo entenc que hi ha una part inconscient i després hi ha una altra part que per mi és una interrogant, no? Què està passant, no? Quan preguntes una cosa i et diuen que no, i quan es va veient la informació, a vegades fins i tot es torna a preguntar i llavors la persona diu, sí, hi havia no sé què, i dius, uau, però com pot ser que no hagi dit això des del principi, no? Hi ha diverses coses. La primera, que és com la més òbvia, hi ha persones que hi ha informacions que no volen que els altres les sàpiguen. I llavors, amb les constel·lacions, això és difícil, perquè la informació surt, no? Jo me'n recordo d'una dona que es veia molt clarament que hi havia algú que era el seu amant, i li vaig preguntar-li, tens un amant? I em va dir, no, segur? No. Bueno, res, seguim treballant la constel·lació, arribem al descans i em diu, sí, però no volia dir-ho allà davant. Vale? També hi ha aquest respecte de si la persona no vol obrir-ho, no ho obrim i ja està. Però com l'ajudes llavors, no? Quan veus que hi ha l'amant en allà? Bueno, hi ha maneres de treballar, podem treballar per diferents angles, la constel·lació. Bueno, això és artesania, llavors. Clar. I després hi ha molta informació que està en el nostre inconscient i que quan expressem el problema és que ni se'ns passa perquè l'hem guardada. O informació que igual el sistema no té permís per treure-la. I fins que no surt a la constel·lació, la persona diu, és veritat. Sí. També a vegades hi ha moltes fidelitats. Quan li preguntes a la persona com és la relació amb la teva mare, bona. I obres la constel·lació i les veus allà les dues mirant-se amb una mala cara, una a cada punta de la sala. I li dius, segur, diu, bueno, hem tingut algunes dificultats. I finalment també les constel·lacions tenen un problema. Així com quan vas a teràpia agafes una confiança amb el terapeuta, la persona ve a constel·lar, hi ha persones que ja venen a constel·lar sovint i llavors ja et coneixen, però a vegades ve la persona per primera vegada i no et coneix, i obrir-se de bones a primeres, per exemple, jo treballo majoritàriament en grup, o sigui, dir-t'ho a tu i que tot el grup ho senti, a vegades és molt. A vegades hi ha persones que necessiten expressar-me el que senten, doncs fora, abans de començar el taller, per no haver-ho de dir. Però també hi ha una qüestió de confiança, fins que la persona pot deixar-se anar i anar expressant. Clar, és que la constel·lació familiar desplega la informació de cop. Sí. No és progressiu, o potser és progressiu, però dintre d'un temps molt curt. Exacte. Sí. Llavors, això també ens dona que jo molts cops
els hi dic a les persones que les constel·lacions estan molt bé, perquè a vegades amb una constel·lació podem adelantar mesos de teràpia, perquè traiem molta informació, però que el procés terapèutic és molt important i que una constel·lació no et treu un procés terapèutic. Com ho complementes, això? Perquè s'entengui bé, no? De dir, quina funció té cada cosa i per què fan aquest tàndem perfecte, per dir-ho així. Sí, hi ha persones que venen directament a constel·lar i no estan fent procés, i constel·len un tema i ja està. El que sí que es recomana és que les persones que no estan en procés constel·lin un tema i s'esperin un temps perquè puguin anar digerint tot aquell efecte que després les constel·lacions van tenint amb ell. Hi ha persones que venen a constel·lar i depenent del tema que tinguin, jo els hi pregunto si estan en procés terapèutic. Hi ha temes que a vegades poden ser molt d'usos i molt forts, que jo no els obro si no estan en procés terapèutic o es comprometen a començar-lo. Perquè a vegades en una constel·lació hi ha moltíssima informació i surten coses molt difícils, que si no estem acompanyats, després és com les anem digerint, aquestes coses. Llavors, s'ha d'anar molt en compte de no fer més mal que bé. Això és lo important. I també moltes vegades hi ha persones que venen amb el seu terapeuta o amb el seu psicòleg perquè estan fent un procés, hi ha alguna cosa amb el que estan encallats i no estan tirant endavant, venen tots dos, i de la informació que surt a la constel·lació, després poden anar seguint treballant amb el procés terapèutic. I quan parles de fer més mal que bé, et refereixes, per exemple, que la persona quedi desestructurada perquè hi ha tant accés d'informació en aquell moment que no pot manejar? Sí. És això? A vegades poden sortir coses com molt doloroses, no? O sigui, veure que, per exemple, la nostra mare, doncs perquè havia tingut un abort anteriorment o perquè havia tingut un problema amb els seus pares, no està disponible per nosaltres, a vegades és difícil. O veure coses que surten del sistema, a vegades són difícils de digerir. O coses nostres, a vegades veure que nosaltres no estem disponibles pels nostres fills, quan igual operativament, perquè molts cops ho intentem com compensar, no? Quan internament no estem massa disponibles, igual operativament ho intentem compensar, doncs sempre els acompanyem a l'escola, els portem a totes les activitats, tenim el menjar, ho preparem tot, o sigui, som operatius, però en canvi obrim la constel·lació i veiem que internament no els podem acollir amb allò que els hi passa. Llavors, aquestes coses a vegades són difícils. I és millor que hi pugui haver-hi posteriorment un acompanyament. Que, per exemple, nosaltres això ho fem amb la formació, no? La formació són 2 anys, llavors allà les persones sí que se'ls pot anar acompanyant amb tot el procés que va sorgint durant la formació, perquè durant la formació doncs, es constel·la moltes vegades. I hi ha molts canvis. I hi ha molts canvis. Però ja estan dintre d'un grup, està l'Albert, que és el tutor, estic jo, llavors aquí sí que es va acompanyant a les persones, però en els tallers les persones venen, fan la seva constel·lació, que pot durar entre mitja hora i 1 hora, i a vegades se'n van i no les veus mai més. Per tant, és important que darrere d'aquesta persona hi hagi algú que pugui acompanyar-la. Sí, ha quedat clar. El 2018 fundes i dirigeixes des de llavors el Centre Espai Sistèmic i Humanista, amb seu a Barcelona i Girona. Sí. Com et vas animar a crear aquests centres? Jo quan vaig començar a fer de professora a la formació, a l'any següent ja tenia grup propi en aquella escola i després ja vaig tenir un altre grup propi en un centre a Badalona i va anar creixent i al final també hi havia la necessitat de treballar per altres, doncs treballo per mi. I a més anàvem fent equip i primer tot vam agafar un centre més petitet, però als 2 anys se'ns va quedar petit i vam haver de mudar al centre on estem ara. I vam anar creixent, doncs la veritat és que molt orgànica i molt fàcilment. O sigui que es va anar donant. També s'està quedant petit aquest ara.
si em permets. Esperem que no, però sí que és cert, perquè aquest any hem obert bastantes formacions. Sí. Vull dir que encara s'està a gust, però Sí, hi ha dies sí. que hem de marxar a altres espais perquè no hi cabem. Sí, hi ha caps de setmana que a vegades tenim 3 sales, així mínimament grans, una és més petita, però 2 sales grans i una de petita, però hi ha formacions que a vegades són tan grans que necessiten que unim les 2 sales grans que es poden unir. I hi ha vegades que és que hi ha 4 formacions a la vegada i llavors hem de llogar un espai extern, el qual està molt bé perquè vol dir que és abundant, no? Sí, A tots els nivells. I és bonic perquè és molt variat. És Sí. molt variat, a mi que m'agraden molt, no, els canvis, que formen part del meu sistema, del meu disseny humà. La veritat és que gaudeixo molt perquè cada cap de setmana és una aventura. Sí, amb aquí jo intento portar formadors molt diferents perquè jo en cap moment tinc l'interès de tenir cap clon constel·lant. Llavors, m'agrada que veieu formes molt diferents de constel·lar. Però jo inicialment em vaig formant a l'Institut Gestalt i jo mirava el Joan Garriga i jo pensava, jo no sóc capaç de ser així de sèria, però jo sóc molt bromista, sóc molt catxonda. Pensava, això no ho lograré. En canvi, un dia vaig veure l'Stefan Hausner i vaig pensar, això sí que ho puc fer. I llavors d'allà, per això després em vaig formar en salut sistèmica amb ell, no? Llavors és interessant que veieu moltes maneres de constel·lar perquè cada un pugui trobar la seva i a més de cada persona, encara que a vegades, el que deia, no? Depenent d'on ens hem format, a vegades podem dir coses molt diferents. Jo me'n recordo d'un formador que venia d'Argentina que si els alumnes tancaven els ulls a l'hora de representar ja no servien per representar i els feia tornar a sentar. Que els meus alumnes molts tancaven els ulls i els anava eliminant a tots. Però està bé, és una altra manera de fer-ho. Jo quan vaig a la seva formació argentina ja sé que no poden tancar els ulls, respecto també les seves normes. El seu codi. I hi ha moltes maneres i està bé poder veure diferents maneres. Sí, dono fe de, personalment, l'enriquiment que a mi això m'ha suposat. I és veritat, que et vas referenciant també això, no?, amb el que no em ressona, no?, de dir, val, jo tendeixo més a aquest estil, i jo em vaig construint, no?, mica en mica, sí, com a constel·ladora familiar, sí, és molt interessant. També dintre del centre col·laboreu amb centres penitenciaris a Catalunya. Sí. Tenim un projecte de constel·lacions als centres penitenciaris de Catalunya. És un projecte que no va iniciar com a projecte, a vegades em diuen com se't va ocórrer, a mi no se'm va ocórrer, jo només he anat dient sí a tot el que m'han anat proposant, no? Hi havia un centre penitenciari on tenien un problema amb la gent de delictes sexuals perquè no tenien sortides, el de Figueres, i ens van demanar, podríem fer sortides programades al centre de Girona perquè no tenim on portar-los, perquè normalment estan com molt estigmatitzats. Vaig dir, doncs sí, i així vam començar a col·laborar. Després a Lledoners em van demanar si podia anar en els de delictes de sang, a dintre del programa, i vaig tornar a dir que sí. I així, a poc, després vam començar a formar el que són els educadors de les presons. I d'allà ja es va escampar a totes les presons. I llavors sí que vam començar a treballar. Al començament ho feia jo, però ja, com que la cosa va anar creixent, hem fet equips de voluntaris i tenim un equip de 4 voluntaris a cada presó i setmanalment, a la majoria, algun encara està quinzenal perquè falten voluntaris, però setmanalment es fan tallers de constel·lacions actualment a les presons d'homes. I l'objectiu seria, entre aquest any i el curs que ve, entrar també a fer-ho a les de dones. I què tal aquesta experiència quan vas començar a fer-ho tu? Meravellosa i a la vegada també un repte, no? Jo quan em van dir de treballar amb delictes sexuals, els vaig dir, necessito un temps per treballar-me jo, perquè en les constel·lacions no ens podem permetre el judici. Si jo el jutjo, no podré fer res.
Llavors, primer de tot, que jo també vaig a teràpia. Jo crec que tota la gent que ens dediquem al món de la teràpia hem d'anar a teràpia i a supervisió, perquè si no ens tornem perillosos pels nostres clients. I vaig anar-m'ho a treballar jo i després vaig començar a treballar amb ells. I l'experiència és meravellosa perquè per mi és poder fer arribar les constel·lacions a persones que habitualment no hi accedirien. I moltes persones d'allà et diuen és que si jo hagués tingut totes aquestes eines, igual no estaria aquí. No? No només amb les constel·lacions, es fan moltes altres coses als centres penitenciaris. O sigui que hi ha molts altres projectes de creixement personal. I realment se'ls hi està obrint tot un espai. Jo el projecte intento, que no en tots els centres ho estem aconseguint, però en la majoria sí, que sigui transversal, vol dir que puguin venir de qualsevol delicte, de qualsevol mòdul, i que sigui voluntari. Que no, perquè en algun lloc em van portar els interns obligats, i jo crec que fins i tot a dintre d'un centre penitenciari el treball personal ha de ser voluntari. Perquè tots tenim dret a no voler solucionar algunes coses. Em trec el barret, la veritat. Amb això ho trobo doncs d'una humanitat extraordinària, la veritat, et felicito. Gràcies. Sí, a mi, quan ho vaig saber la primera vegada, em va commoure. I també per mi, que porto tants anys treballant, en els centres penitenciaris puc treballar coses que habitualment al carrer no puc. És difícilment que algú al carrer et digui he matat a una persona i necessito com parlar, i en un centre penitenciari jo puc posar-li un representant per la persona que va matar o per la persona que va agredir, i pot dir el que necessita dir després del procés que ha fet a dintre el centre penitenciari. Hi ha coses que fora normalment la gent no te les diu. Llavors també és un luxe, no?, poder treballar amb ells. Hi ha una transparència especial, no?, pel que estàs dient. Sí. Del qui no té res a perdre. Clar. Que, bueno, no és ben bé el qui no té res a perdre, perquè també és cert que a vegades hem d'anar molt en compte, amb què obrim, perquè després estan en un mitjà que, tot i que els centres penitenciaris de Catalunya estan molt bé, jo diria que són dels millors, però és un ambient hostil. Hi ha molts interns allà dintre. Llavors, és veure què es pot obrir de cada un perquè això no els perjudiqui en el seu dia a dia. Sistema, a més, no? Perquè allà també hi ha un sistema. Sí. I també que ells ho puguin sostenir, perquè tot i que hi ha psicòlegs, però igual no poden atendre totes les necessitats que hi ha. Llavors és anar amb compte, però sí que hi ha regals meravellosos, no?, de que gent que no es parlava doncs, amb la mare o amb els fills o tal, et diuen, doncs mira, després del taller vaig anar i vaig trucar. O et venen amb la guitarra i et diuen, de la constel·lació que vaig fer amb la meva mare he fet una cançó i al següent taller te la canten, no? Sí que hi ha autèntics regals. Ets docent a la Universitat CUDEC a Mèxic. Sí. Què tal aquesta faceta? A l'estiu. A l'estiu. Soc docent a l'estiu. Normalment, bueno, per mi és genial perquè la Universitat Multicultural CUDEC és l'única universitat que té la carrera de psicologia sistèmica. Llavors és un regalàs. Jo, de fet, em vaig formar-me amb ells en psicologia, no? I després doncs, ja em vaig quedar als estius doncs, fent també la docència, i no tan sols dono classes allà o participo. Aquest any hem tingut la cimera, no?, de líders sistèmics, sinó que la Universitat CUDEC avala les nostres formacions. També la de constel·lacions, la de pedagogia, la de justícia sistèmica, la de maternitat sistèmica. La universitat avala totes aquestes formacions. Primer de tot,
teníem l'enorme sort de tenir-les avalades directament per la Hellinger a Ciència, que era l'escola de Bert Hellinger, però al morir ell això es va dissoldre i la Universitat CUDEC, que és en aquest moment la seva rectora és l'Angèlica Olvera, doncs ella era una persona tremendament propera a Bert Hellinger, no? I pues, és un luxe poder treballar amb ella i poder gaudir d'ella i que et pugui transmetre els últims temps, no? Les últimes comprensions de Bert quan ell ja no sortia als tallers. Llavors, doncs, bueno, és un luxe poder estar allà perquè per mi és com l'essència també de Bert Hellinger es viu en aquesta universitat. I quan hi vas, què ensenyes tu? Bueno, depèn del que toca. A vegades he fet dol i mort, molts cops trauma, constel·lacions, passa que com que allà tots som constel·ladors, i últimament estic molt especialitzada en tot el que és l'adversitat primerenca, sobretot dedicada al món de l'adopció, perquè m'he especialitzat molt en adopció degut al meu origen, clar. Comprensiblement. Sí. Si algú està interessat en la formació de constel·lacions familiars, on s'hauria d'adreçar? Pues, trucant a la secretaria del centre, el telèfon és més 34 625 16 82 65 o escrivint al correu secretaria@esh.cat. Molt bé. Ara entra la música que has triat com a representativa de la Diana Navarro, Mare Mia. Sí. Com és que has triat aquesta entre totes les músiques? És una música que jo utilitzo en els tallers de constel·lacions per treballar el tema de la mare. I és una música que ha ajudat a moltíssimes persones a poder-se connectar, a poder tornar a restablir i sanar el vincle amb la mare. Per tant, és una música a la que jo estic profundament agraïda per tot el servei que està fent. Escoltem-la una mica. I seguim amb les dues preguntes que ens queden per acabar el programa. Has triat la lectura Inteligencia intergeneracional de l'Angèlica Olvera i en Bert Hellinger. Per què ens recomanes aquest llibre, entre tants també que podem llegir de constel·lacions familiars? Vaig estar dubtant molt amb els llibres, però realment és un llibre que per mi els seus autors són com les persones més representatives en el món de la sistèmica. El Bert Hellinger perquè és el pare de les constel·lacions i l'Angèlica Olvera és la mare de la pedagogia sistèmica, que és tota la filosofia de Bert aplicada al món escolar. I per mi són dos referents imprescindibles en el món de les constel·lacions. Llavors crec que és un llibre que és molt clar, que és senzill de llegir i que porta tota la informació que podem necessitar per entendre una miqueta com funciona tot aquest món. Moltes gràcies. I l'última pregunta. Un moment de tants que deuen haver-hi on et recordis amb el cor obert. Cada cop que constel·lo.
és que si no, no podria fer-ho. Constel·lar és mirar l'altre amb amor i sense cap mena de judici. Oberta a lo que la seva ànima, molts cops més enllà de la seva ment, necessita. Doncs fins aquí hem arribat avui, Carme. Moltíssimes gràcies, sí. Ha sigut tot un viatge, sentir-te, compartir la teva experiència, el teu bagatge, les anècdotes també, que m'han arribat molt. I bé, doncs, què et puc dir? Que estic honrada que has vingut a estar aquí amb nosaltres avui i a compartir els teus coneixements amb Radio Ona. I moltes gràcies per convidar-me. Ha estat un plaer poder venir. Moltes gràcies, Isabel. Molt bé. Llavors, si voleu veure l'entrevista i també les anteriors, podeu visitar el meu canal de YouTube que porta el meu nom i cognoms, Isabel Moros Garcia, i també podeu visitar el meu Instagram amb Isabel Moros Terapeuta i la web isabelmoros.com. I ara us dic adeu, desitjant-vos a totes i tots un cor ben obert.